L'imposició del confinament comarcal a partir de demà posa el fre a comerciants, restauradors i agents culturals. Després de la recuperació de l'activitat econòmica durant la Setmana Santa, ara veuen com els plans tornen a canviar. Enèsima reclamació dels veïns del barri del Carme. Demanen a l'Ajuntament una decisió final per tal de resoldre les expropiacions i la desafectació dels habitatges de la zona. Volen trobar una entesa abans del mes de setembre. En esports, el Reus Deportiu Miró s'està preparant per enfrontar-se als rivals de la Lliga Europea. Els seus contrincants seran l'Sporting de Lisboa i l'Oliveirense, dos aspirants al títol continental que no els posaran les coses gens fàcils. I Reus oferirà a partir de la setmana vinent una programació estable de música jazz. Una vegada al mes, el Castell del Cambrer es convertirà en l'escenari del certamen Reus Jazz Cava. Hem de donar resposta a aquest creixement? Sí. L'hem de donar, l'hem d'actuar des d'avui. Des d'avui, i per tant el Procicat ha aprovat retornar al confinament comarcal des d'aquest mateix divendres. Benvinguts al Notícies. Sí, és Alba Vergés, la consellera de Salut en funcions de la Generalitat de Catalunya. I la tarda anunciava que a partir de demà divendres tornem al tancament perimetral comarcal. Això d'un dia per l'altre. El que això fa, doncs, són la planificació de comerços, restauradors i agents culturals que volien continuar amb l'empenta aconseguida per Setmana Santa. Els sectors econòmics de Reus reben com un gerro d'aigua freda el nou tancament perimetral comarcal, que serà vigent a partir d'aquest divendres. La mobilitat que es va poder veure per Setmana Santa ara passa factura i davant d'un esperat creixement de les dades pandèmiques, els responsables sanitaris del país han acordat frenar de nou els moviments. Ara bé, això afecta directament, per exemple, els comerços de Reus, que tenen bona part de la clientela fora de la comarca. Les rebem amb molta preocupació, el comerç de Reus, perquè nosaltres tenim una zona d'influència que va molt més enllà de la nostra comarca. Per tant, els clients que tenim de fora la comarca ja no podran venir des d'aquest dissabte mateix, ja no poden venir a comprar a Reus. Per tant, sí que ens ha donat una miqueta d'aire aquests dies de Setmana Santa i sí que hem pogut treballar amb normalitat, però en absolut és aire suficient com per poder continuar la nostra activitat. El mateix passa amb la restauració, un dels sectors més afectats a la ciutat després que des de finals d'agost, amb la onada de casos a Reus, hagin estat sotmesos sense excepció a restriccions horàries i a limitació d'aforament. Per això entenen que potser el que cal ara és sacrificar les pròximes setmanes per salvar l'estiu. Sí que el que volem és treballar i treballar amb normalitat, però amb garanties de poder arribar a l'estiu bé i que no ens torni a passar el mateix i que no tornem a haver de tancar tots una altra vegada i estar totalment sense poder treballar. Llavors s'haurien de fer les coses bé. Em sembla que no s'han fet com tocava i ara ho tornarem a pagar. De moment torna a haver el confinament comarcal i esperem que no vagi a més, però clar, el que no és normal és que aquests dies haguem tingut fins i tot aquí molt a prop a costa turistes francesos, turistes italians, quan ells allà estan molt malament i estaven tombant per aquí com si res. Sigui com sigui, a partir de demà queda prohibit sortir de la comarca i la reserva a un restaurant o una entrada per un concert no són salconduits. Precisament la cultura també veurà com el tancament comarcal torna a buidar les platees i els aforaments. Després d'una mica d'alè d'aquesta Setmana Santa, els nous festivals que arrencaven aquest cap de setmana poden quedar compromesos, ho admet el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Reus. De fet, altres veus apunten a conseqüències funestes per a petites empreses culturals. Malgrat que no és cap sorpresa, sí que doncs és una mesura que té un impacte directe sobre la cultura en aquest cas. En el nostre cas en concret, a Reus, aquest cap de setmana teníem espectacle en el Fortuny, tenim espectacle en el Bertrina, que engegàvem el poema inacabat del pròleg Gabriel Ferreter, començàvem amb el Reus Cultura Contemporània, començàvem amb el Reus Sir Llunar, per tant, evidentment, té un impacte directe perquè també sabem, parlem sovint de Reus en termes de pol d'atracció de territori i, per tant, doncs això ens suposa, evidentment, un fre en aquest moviment. Sí, els artistes i el sector cultural, parlar ofegar, és que jo crec que ja està ofegat. Ara és acabar el que l'estem és enfonsant.
sota l'aigua i no el deixem respirar. I si no pot respirar d'alguna manera, moltes empreses, artistes, productores, equips de so, equips de llums, desapareixeran, que de fet ja n'hi ha que han desaparegut. Ja fa setmanes que es veu el creixement de les dades pandèmiques i, de fet, el que no s'entén ara és que es faci marxa enrere en algunes coses després d'una Setmana Santa en la qual s'ha pogut circular amb bombolles per tot Catalunya. Sí, com sigui, és cert que el creixement s'està mantenint en línies generals i que encara falta veure l'impacte d'aquests 10 dies de festa. A Reus puja l'índex de rebrot i baixa lleugerament l'RT. A Cambrils és on continuen disparats els indicadors, tenint en compte que, com que hi ha menys població, les corbes poden fluctuar de manera molt més acusada. La mitjana catalana torna a registrar una lleugera millora dels indicadors, però també és cert que hi ha territoris amb dades disparades. De nou, grans magnituds pel que fa a la vacunació. 80.000 noves primeres dosis a Catalunya les darreres hores i d'aquestes 1.200 a Reus. A la capital del Baix Camp ja se superen els 17.000 vacunats i la xifra dels 20.000 cada dia és més a prop. El país pràcticament fregant el 1.200.000 primeres dosis, d'aquests 450.000 amb el procés complet. I avui a l'espai de l'entrevista volem parlar de mobilitat sostenible i per fer-ho tenim amb nosaltres el regidor de Medi Ambient, Daniel Rubió. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Avui hem fet un primer pas per anar cap als vehicles propulsats amb hidrògens. Mm-hmm. Expliquem exactament. Bé, recentment, ara fa uns minuts, hem signat un acord amb dues empreses del territori, una empresa liderada per un reusenc, que és el grup Arcamo, i l'Ajuntament de Reus, que han signat una carta d'interès, un manifest d'interès, que ens posiciona en un projecte d'innovació, en un projecte de desenvolupament d'un vehicle d'hidrogen. Estem pensant en furgonetetes de càrrega petita per poder fer les recollides de residus comercials en el centre ciutat o petits vehicles de càrrega per brigades. És un projecte, com deia, totalment innovador. Vehicles d'aquestes característiques encara no n'hi ha en el mercat i arrel de les trobades en les que hi participem de manera activa com a Ajuntament de Reus, de l'Hydrogen Valley, de la mà de la Universitat Rovira i Virgili, doncs hem coincidit amb algunes empreses i avui doncs, amb Arcamo Group i amb H2 Biotech el que ha fet és subscriure's aquesta carta d'interès en el qual participarem d'aquest projecte pilot per desenvolupar el primer vehicle d'hidrogen. Tenim clar un calendari d'aquest projecte pilot o encara és massa aviat, regidor? És aviat. El que és cert és que hi ha una part de finançament que estem esperant, que són els Next Generation, els fons europeus que han de servir per la reactivació econòmica, en el qual sabem que les línies de medi ambient, la línia de reducció del CO2, la implementació de l'energia solar, fotovoltaica, eòlica i, per tant, la generació d'aquest hidrogen a través de fonts renovables, sostenibles i de quilòmetre zero, com ja també hem explicat en alguna altra ocasió, doncs ens posicionaven en el fet d'acabar de tancar aquest cercle. Que Reus pugui ser un client captiu i que pugui ser un promotor en la mobilitat també amb hidrogen, ja en tenim de vehicles amb elèctric, 100% elèctric, ara el que fem és un pas més enllà, explorar la via de l'hidrogen verd, que ens ha de posicionar amb un cert avantatge perquè quan les línies de finançament europees o possibles promotors privats que estiguin en disposició de participar dels Next Generation o de qualsevol altra línia de finançament europea, per tant, que arribi capital cap al nostre municipi, doncs que nosaltres tinguem totes les oportunitats generades i, per tant, que tinguem els projectes com a molt madurats per poder presentar-los. Destacar això sigui un projecte pioner. És totalment innovador, és a dir, en l'actualitat no hi ha gaires vehicles d'hidrogen, comencen a existir els primers autobusos en l'àmbit urbà, comença també a existir algun turisme, però hem vist que en el vehicle industrial, carretilles, vehicles de petita càrrega, com deien, aquestes petites furgonetetes que nosaltres actualment utilitzem, que ja són 100% elèctriques, però que les podem utilitzar doncs per fer des d'un equip de brigades una reparació puntual o una recollida, com deien, de recollida de cartró selectiva a la ciutat, doncs que sigui 0% emissió i que estigui propulsat amb hidrogen, no existeix. Això ens posiciona doncs, en un projecte totalment capdavanter, innovador, i a més amb una empresa que ha participat, Arcamo Group, que és l'empresa amb la qual desenvolupem el projecte, i H2 Biotech, són dues empreses que han participat en la creació i el desenvolupament de la hidrogenera que hi ha a Madrid i també amb la que s'està duent a terme a Barcelona. Per tant, estem de la mà d'una empresa que coneix la matèria
i que ja ha participat en altres projectes. Si més no, un pas endavant en aquesta mobilitat sostenible. Com ens hem d'imaginar, entenem que és una pregunta potser molt oberta, però què ens hem d'imaginar en els següents anys i que estem treballant també des de l'Ajuntament? Bé, doncs, com fa temps que venim dient, nosaltres creiem que la mobilitat serà plural, no? I, per tant, en l'àmbit de la mobilitat sostenible, doncs, més enllà de poder anar a peu o en bicicleta, que són dues línies que també s'estan treballant des del govern de Reus, per la part del vehicle serà, la paraula és plural, no? És a dir, tindrem vehicles de combustió, tindrem vehicles que seran elèctrics, comencem ja a tenir vehicles que seran d'hidrogen. Si ara fem una marxa enrere, fa 5 anys, que no fa gaire temps, quan veníem a explicar els primers projectes de mobilitat elèctrica de la ciutat de Reus, ho vèiem com a molt lluny, però avui ja són una realitat. I avui comencem a parlar de l'hidrogen. Per tant, d'aquí molt poquet l'hidrogen serà present, com segur que vindran altres tecnologies que enriquiran l'oferta d'aquesta mobilitat sostenible i del qual, doncs, Reus ha de ser una d'aquelles ciutats que estigui, com abans deia, no? Preparada, en disposició, amb els projectes redactats, projectes ferms, de la mà de les bones empreses que desenvolupen aquestes enginyeries i, per tant, que ens posicioni no només des d'un punt de vista de modernitat, sinó d'oportunitat de generar riquesa en el territori i que Reus es posicioni en el mapa perquè empreses i grans multinacionals vegin en el nostre municipi la possibilitat de generar negocis en el marc també del desenvolupament de l'hidrogen. Doncs haurem de seguir parlant d'aquestes oportunitats i també d'aquestes noves tecnologies. Daniel Rubió, regidor Medi Ambient de l'Ajuntament de Reus, gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. I seguim a la ciutat de Reus perquè els veïns del barri del Carme demanen resoldre els problemes urbanístics de la seva zona. Rebutgen algunes de les propostes del consistori a l'hora d'expropiar i enderrocar certs habitatges. Per això reclamen un pla definitiu que obtingui el màxim consens entre consistori i veïnat. La Comissió de Coordinació de l'Associació de Veïns del Barri del Carme demana a l'Ajuntament una resolució definitiva sobre el pla d'obres presentat davant de la proposta de modificació urbanística del consistori que ha comportat enderrocaments d'habitatges i expropiacions sense resolució durant 18 anys. Actualment, l'Associació de Veïns demana a l'Ajuntament que accepti la petició urbanística viable i econòmica que va presentar la comunitat i que resoldria les afectacions del Vapor Vell i el pas del carrer Sant Jaume amb el carrer del Vent. Per part dels veïns hem treballat molt en fer unes propostes molt viables econòmicament, cosa que les propostes inicials que va fer amb la modificació puntual de l'urbanística el 2004 no eren viables, i això s'ha demostrat perquè en 18 anys no hi ha hagut finançament, ni en 18 anys no hi ha hagut una viabilitat econòmica per portar-ho a terme. I això ho diré d'una forma molt senzilla: no és viable tirar cases a terra pràcticament noves per construir unes altres. El cost d'expropiació que vam calcular entre els dos paus se'n va quasi a 4 milions d'euros, que és un suport financer que ha d'assumir l'Ajuntament i que això, com a operació urbanística, és inviable. Segons Josep Machado, president de la Comissió de Coordinació del Barri del Carme, al setembre es podria presentar aquesta decisió final als veïns i que tots ells disposin del dret a l'habitatge i, si volen, puguin fer reformes. Esperem que al setembre ho puguem presentar públicament als veïns. Però nosaltres sempre ho dic i ho continuo dient, a banda de la disposició d'ells, que és bona, doncs que anem tard, que fa 18 anys, que no té la culpa ningú, no ho sé, però que són 18 anys que tenim uns veïns lligats de mans i peus, que no poden vendre el seu habitatge, que té un cost de diners i que no té cap valor allò, perquè clar, no s'atreveixen a fer reformes, no s'atreveixen, ells diuen, home, podeu fer reformes si voleu, diu, sí, però que me les pagareu? No, no te les valorarem, les reformes, llavors clar, no fan res. Al setembre, una vegada coneguda la resolució, es definirà la partida pressupostària i es demanaran subvencions per a aquest barri que durant anys ha demanat millorar la seva imatge. D'aquesta manera s'espera pal·liar els problemes actuals de convivència i de marginació social que encara hi ha al barri del Carme. I en infraestructures, l'aeroport de Reus enllaçarà a partir d'aquest estiu amb Gran Canària. Vinter, una aerolínia amb més de 30 anys d'història, serà l'encarregada d'unir els dos territoris. La companyia canària ha explicat que es connectarà a Reus amb l'arxipèlag amb dos vols setmanals. D'aquesta manera, l'aeroport de Reus recuperarà vols amb la resta de l'estat espanyol. Feia com a mínim 10 anys que les connexions des de l'aeroport del Baix Camp quedaven exclusivament limitades als vols internacionals. Además, en Península también vamos a introducir un nuevo destino, que es Tarragona. Tarragona, que es una zona muy cerca de Barcelona. A Barcelona llevan otras compañías, pero Tarragona es una ciudad también muy bonita y además tiene PortAventura y tiene una serie de posibilidades
que queremos que... I en clau territorial, recentment els 23 consistoris del Priorat van mostrar unitat institucional de cara als 5 projectes fotovoltaics que es plantegen a la comarca, un posicionament contrari compartit per diversos organismes del territori. En són exemples la Déu Montsant i Prioritat, qui qualifiquen els avantprojectes d'aberracions. Els projectes de parcs fotovoltaics al Priorat continuen sense despertar amistat ni entre els consistoris ni tampoc entre els organismes vinculats a la comarca. Quasi 233 hectàrees estarien afectades per aquests avantprojectes, que busquen ara el vistiplau de la Generalitat apel·lant al decret 16/2019. Però de cara s'hi han trobat els consistoris prioratins, que ja només un comunicat unitari de rebuig i de retruc les entitats que treballen al terreny. És el cas, per exemple, de la Déu Montsant, que denuncia que una trentena de pagesos haurien d'abandonar les finques vinícoles en actiu si els projectes que s'han presentat s'acaben realitzant. No només és allí on hi ha el parc, hi ha el que són les línies d'evacuació, les línies d'accés. Les línies d'evacuació arrasen perquè cada un d'aquests parcs està connectat i llavors hi ha una línia d'evacuació més important que surt també de la zona de Capçanes, que podem parlar d'una afectació del 40% de vinyes. Un posicionament que comparteix Prioritat, l'organisme encarregat de presentar la candidatura Priorat Montsant-Siurana a la UNESCO amb la voluntat de protegir no només el paisatge de la zona, sinó també els seus valors i el valor de desenvolupament sostenible. En aquesta línia, consideren que la implantació de 5 projectes fotovoltaics va totalment en contra de l'esperit de la comarca. És per això que tenen 3 exigències clares per a la Generalitat. Que es derogui el decret de renovables, que se'n reconegui el tema de l'espai agrari i, en tercer lloc, doncs que hi hagi una modificació de la llei de patrimoni que regula els paisatges culturals, com és el nostre cas, o altres casos doncs, que també hi ha a Catalunya. En aquest context, tant la Déu Montsant com Prioritat coincideixen també en la necessitat de fer una transició energètica de forma consensuada amb la comarca, apostant per la sostenibilitat territorial i per la producció d'energia de quilòmetre zero. I ara fem una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara. L'Osó serà la seu de la primera fase de la Lliga Europea. El Reus Deportiu Miró viatja fins a Portugal per enfrontar-se a l'Sporting de Lisboa i l'Oliveirense, dos dels grans favorits per emportar-se el títol continental. Coneixem avui els rivals dels de Jordi García. En una Lliga Europea amb els 9 millors equips del continent era impossible que els rivals del Reus Deportiu Miró fossin assequibles. Els de Jordi García jugaran el primer partit de la Lligueta contra l'Sporting de Lisboa, l'actual campió d'Europa. És un conjunt dissenyat per emportar-se el títol i compta amb estrelles com Ferran Font, Joao Soltó i els ex-roigs-i-negres Matías Platero i Pedro Gil. És un equip que quan va per sota en el marcador es posen molt nerviosos, donen moltes contres i doncs bé, crec que el Reus amb això pot jugar i per què no donar la campanada. Jo crec que l'Sporting plantejarà un partit per córrer, un partit molt físic, aprofitant molt bé la seva rotació de 8 jugadors. Intentarà trencar el partit amb anades i vingudes, fer un partit molt visual per l'espectador. No hauran passat ni 24 hores del final de l'Sporting Reus que els ganxets disputaran el segon partit de la Lligueta. L'Oliveirense, que compta amb jugadors excepcionals com Jordi Bargalló o l'ex del Reus Marc Torra, també parteix com a favorit en el seu duel contra els de Jordi García. Dos jugadors d'aquesta alçada et poden quedar campions d'Europa perfectament en una competició curta com és d'un cap de setmana. Té una porteria compartida també, a veure quin dels dos porters juga, a veure com se senten els porters, perquè els dos porters crec jo que són molt irregulars, i aquí el Càndid crec jo que tenim un punt a favor. L'Oliveirense plantejarà jo crec un partit que li pot interessar més al Reus, un partit amb defensa tancadeta, amb intentar aprofitar contres, la bola pel Reus, i quan tingui la bola l'Oliveirense és un equip que juga molt bé el 4-4, però també dona moltes contres. El Reus, que compta amb la baixa coneguda de Raúl Marín, arriba a la primera fase de la Lliga Europea amb res a perdre, molt a guanyar, sense cap mena de pressió i amb la confiança elevada després del març quasi perfecte que van firmar l'Hockey Lliga. I obrim plana cultural amb el Castell del Cambrer, perquè a partir del pròxim dijous 15 d'abril acollirà el primer concert del certamen Reus Jazz Cava, una programació de música estable que neix amb la voluntat de recuperar la tradició jazzística de la ciutat.
Reus aposta un cop més en implantar una programació estable en l'àmbit cultural. En aquest cas, el protagonisme el pren la música jazz, amb la intenció de quedar-s'hi durant tot l'any. El Reus Jazz Cava s'enceta el 15 d'abril amb el concert del pianista Lluís Capdevila i el seu trio internacional, el contrabaix Petros Klampanis i el bateria Lucas Santanielo. L'actuació es viurà al Castell del Cambrer i serà la primera d'un seguit de sessions que tindran lloc el tercer dijous de cada mes des de 8:15 fins a 10:15 del vespre. La voluntat era fer una jam on poguessin participar els músics d'aquí, que tenim, i invitar músics de fora també. No obstant, aquest, com ha comentat el regidor, aquest format de concert i jam, doncs ara haurem d'estirar una mica més el concert, atent sempre a la situació sanitària, i en quan puguem obrir a la jam, doncs obrirem, perquè la voluntat és que sigui un projecte, una programació participativa. Una iniciativa que pretén donar a la cultura un lloc fix a la ciutat i alhora recuperar la tradició jazzística de Reus dels darrers 40 anys. Les entrades per aquest primer concert es posaran a la venda de manera telemàtica aquest mateix dijous al vespre. I de Reus a Botarell, perquè posen en marxa la primera edició del festival Lletra Viva, un certamen que comptarà amb 5 actuacions musicals centrades en la poesia catalana. Els pròxims 23, 24 i 25 d'abril, el Jardí Botànic de Botarell s'omplirà de música i literatura en la primera edició del Festival Lletra Viva. L'esdeveniment comptarà amb actuacions a càrrecs de Rat Seirban, Ivet Nadal, Icaim Ribà, Cesc Freixas, Joan Reig i Refugi i Pau Alabajos, on la poesia serà el denominador comú. Aquest festival està impregnat de literatura i música. La literatura i la música es donen la mà, concretament la poesia, i la voluntat és posar de manifest la importància que tenen els cantautors d'acostar-nos, doncs, la poesia d'aquests grans poetes catalans. Per tal de celebrar l'esdeveniment, s'ha habilitat un aforament màxim de 100 persones per espectacle, que es controlarà gràcies a la venda anticipada d'entrades i, a més, s'aplicaran totes les mesures exigides pel Procicat. En aquest sentit, tant artistes com organitzadors continuen reivindicant que la cultura és segura. Que la cultura és segura i que és dels llocs més segurs que hi ha, perquè la gent que es dedica a la cultura, que es dedica a fer events culturals, des de concerts, obres de teatre, recitals, té molta consciència, té moltes ganes de continuar-la fent i, per tant, pren les precaucions. El festival compta amb el suport de la Diputació de Tarragona, que enguany ha destinat un total de 6.600.000 euros a ajuntaments i entitats culturals de la demarcació. I amb música posem el punt final a l'informatiu. Ja saben que nosaltres hi tornem a partir de les 8 del vespre. Fins llavors poden seguir les nostres xarxes socials i la pàgina web. Que passin una molt bona tarda. Fins aviat. Repsol t'ofereix el temps. Demà divendres tindrem una jornada inestable amb un dia força ennuvolat i amb alguna ullada de sol, malgrat alguns ruixats entre mig matí i migdia. Les temperatures es mantindran suaus i estables amb la possibilitat d'una lleugera recuperació de cara al cap de setmana, tot esperar ruixats el diumenge. Pel que fa al vent, aquest es mantindrà feble de component nord-oest amb cops entre 10 i 20 km per hora.